un opressor per ser oprimit. No serà Goliat qui mate David. Ens han socarrat, però estem ací. Seguim escampant el verí, pimentó farcit. Brollant de cendres, terra de rica cultura de faves tendres. Dolor a pólvora, bon beure, bon menjar de arròs a la taula de dilluns a divendres. Tirant barres del tirant a una barraca xusquera, planificant la reconquesta de Castellà, posant cinema valencià va torturar a la penya. Així els franctiradors van sense respecte